Alguns dels malgratencs més il·lustres han estat els encarregats de traslladar la documentació que es guarda en les dependències de l'Arxiu Municipal. Ho han fet de manera simbòlica, des de la seva ubicació actual fins a les que seran les noves instal·lacions. Zenòbia Camproví, Fèlix Cardona, Marià Cubí i Ramon Torró han format part de la petita cercavila que ha acompanyat els molts malgratencs que han assistit a l'acte d'inauguració dels treballs de rehabilitació de la Torre de Can Sala i el nou arxiu municipal. Davant les portes mateix dels edificis, les autoritats han fet els seus parlaments. Immediatament després s'ha tallat la cinta que donava per inaugurats de manera oficial la Torre Modernista i l'arxiu. Tothom ha pogut visitar-los. El nou arxiu municipal ha costat 1.600.000 euros, finançats pel Fons Estatal per l'Ocupació i la Sostenibilitat Local. Es tracta d'un espai vital de necessitat, ja que l'equipament actual s'ha quedat petit i antiquat. Les noves dependències s'adaptaran als usos que demanda la població i l'administració. A més, segons l'alcaldessa de Malgrat de Mar, l'adequació del nou arxiu municipal permetrà replantejar l'ampliació de l'Ajuntament. I per tant creiem que això farà dues coses. Una, que estiguin adequats, la gent que vulguin veure alguna cosa de l'arxiu, els treballadors també, la gent que vulgui fer consultes, els estudiosos que vulguin venir aquí, i recuperarem un espai per l'Ajuntament que ens haurà de fer plantejar què és el que volem fer de l'Ajuntament. També recordeu que una de les propostes que hi havia era canviar l'Ajuntament de Cantó, però amb aquests 800 i pico de metres recuperats és possible que no cal que hàgim de fer un altre Ajuntament en un altre lloc, sinó adequar el que tenim en aquest moment, que ens donarem espai de sobres. Pel que fa a la rehabilitació de la Torre de Can Sala, s'hi han invertit uns 900.000 euros. 400.000 procedeixen del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, atorgats per la Generalitat. La resta han anat a càrrec del consistori malgratenc. L'edifici modernista allotjarà l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona, que n'assumirà les despeses de manteniment. També pagarà un lloguer que permetrà recuperar un percentatge del que ha aportat l'Ajuntament. Una de les sales es destinarà a usos municipals. Per dur a terme els treballs de rehabilitació s'han tingut en compte tant l'estructura com els elements originals de la torre que s'han pogut conservar. El director del projecte, l'arquitecte Xavier Guitart, ha destacat la importància de la restauració per al coneixement de les futures generacions. El concepte bàsic i fonamental és restaurar la Torre de Can Serra, que significa, tal com deia en Gaudí, tornar a col·locar les coses al seu lloc. Retrobar, després de la quantitat d'usos que ha tingut l'edifici i de lo destrossat que estava, retrobar tots aquells elements emblemàtics i que li configuraven la seva raó de ser i el seu valor des d'un punt de vista històric. Això és el que hem fet des d'un punt de vista científic. Aquí hem abocat tots els nostres coneixements, és a dir, projectar un edifici històric a les generacions del futur perquè entenguin com era aquest edifici modernista quan es va concebre i crear per l'arquitecte el 1910. El projecte ha mantingut elements distintius com els graons de l'entrada o l'escala interior. També s'han recuperat revestiments, pintures, ceràmica o vidrieres. A la planta baixa de l'edifici hi ha un porxo i entre ell i la torre un ampli passadís descobert que connecta amb la part del darrere. Més endavant s'enjardinarà tota aquesta zona. També s'ha conservat la glorieta. A la banda del jardí hi ha un ascensor que possibilita l'accés a les instal·lacions a les persones amb mobilitat reduïda.